cops en què ens descobrim, tancant els ulls davant el que no volem veure. Hi haurà moments en què sentim que hi ha tants nusos per desfer i haurem de decidir. Haurem de trobar com sortir, haurem d'oblidar tantes coses que ens han portat fins aquí. I no sabem com desfer-se'n, i tampoc no sabem què dir, però sí sabem el que tots junts un dia podrem aconseguir. No té per què ser tot així, si donem la cara, no té per què continuar així. Si jo dono la cara, la vida es torna a obrir.